No, Josep, tu més. No, Pilar, tu més. No, Josep, tu més. Deixin de competir, si els dos són igual de cotorres. Ai, Pilar, no saps com trobava a faltar aquests moments. Sí, jo també. Però escolta'm, és que em tens molt intrigada. Per què? Què és allò tan important que em volies dir? Ah, bé, jo és que et volia fer una confessió. Bé, quan dic confessió, no m'estic referint a l'acte litúrgic, d'exposar els meus pecats perquè tu m'absolguis. No és això. Jo és que et volia fer una confidència. Pilar, torno a la ràdio. El cas és que et necessito, Pilar. Perquè tu ets el meu Pilar. Pilar. I no és que hagi volgut repetir el teu nom 2 vegades, és que vull dir que tu, Pilar, ets bàsica, ets elemental. És per això que... Home! Pilar Rahola, vols tertuliejar amb mi? Home! Això és un sí. Sí! Accepto! Pilar! M'estàs fent el sàltic! Si us acabeu de llevar, heu de saber que la Pilar m'està fotent les banyes! Pilar, pensaves en anar-te'n amb en Josep i deixar-me? Oh, no! Jordi, no és el que sembla! Però si m'ho puc compaginar tot! Només són 2 tertúlies! Home, Pilar, i què passa amb el fax? Laura, no pateixis! Només són 3 programes! Em sobren els arguments! Que fort, un moment! I què passa amb Lola Rahola? Li hauré de canviar el nom per Adéu Rahola? Pilar! Ei, no! Ho puc fer tot! A més, us prometo que no agafaré res més. Però, Pilar, em vas dir que vindries a fer el pregó de la classe de les girafes. I a mi que vindries al debat sobre els beneficis de la circumcisió dels jueus. I que escriuries l'himne de l'esbardansaire de Sant Climent Sescebes. Que la Pilar no faci tantes coses és responsabilitat de tots. Prou! Facis el que facis, Pilar, jo sempre hauré estat el primer. Ho veieu? Ara, per culpa vostra, m'he quedat sense feina. Home!